Crec que aquesta secció ha estat tot un èxit. Això per ell només fa 4 setmanes que la fem i ja han rebut 2 cartes del Consolat Alemany de Palma i altres 2 cartes d'associacions alemanes de Silla. I què diuen? No ho sé, estan en alemany. Bé, millor començar el programa i mos deixem de venir totes. Sí, i avui xerrarem de coses molt particulars. Per exemple, com es diu barrelet i balearico en alemany? Barrelet? I se pot saber què és un barrelet? Un barrelet és un aficionat del Mallorca. I què? I què de què? Com se diu barrelet en alemany? Kleine Karafe. I balearico se diu Balearen. I ses mascotes, com se diuen mascotes en alemany? Kleine Damen es dimonió i Kota es ferreret. El vol dir que és dimonió i ferreret. Tens tota sa raó. Per cert, has vist el vídeo que mos han enviat? Quin vídeo? Un que damunt sa cat se posa Ergin sur Aibet un Er Abdastol. No. Aquest és un vídeo particular meu. Sí, perquè sa traducció aproximada en el mallorquí seria... Deixa-ho fer. No, m'ha fet gràcia perquè sa traducció ve sa... Va anar sa feina i li varen menjar sa... Bisland. No, és Bisbal. Bisbal.